Hola, sóc el Dani Franquès, nou regidor de l'Eina, i avui m'he estrenat al ple municipal de la nostra vila fent una moció referent a l'empresa mixta d'aigües. En aquest cas, la nostra moció plantejava poder entrar un regidor de l'Eina, en aquest cas era jo, com a vocal i per poder tenir veu i vot i així poder representar molt millor a la nostra població. Al final, la votació malauradament ha sigut negativa, no ens han acceptat i pensem que aquestes no són les maneres que el govern municipal hauria de portar a terme. Ens han fet fora d'una manera poc elegant i pensem que això hauria de canviar en un futur.